Doncs, míster, no sé quina valoració fem després del partit amb tot el que ha passat. Pues supercontent, la veritat que estic supercontent, hem perdut 3-1 però estic supercontent de l'actitud, de com han treballat els jugadors i la veritat que supercontent. És una derrota a la primera temporada que acaba sortint cara, no? Perdent 3 jugadors importants. Sí, tens raó, la veritat que no sé què dir en aquest tema perquè m'agradaria que igual que fem rodes de premsa nosaltres que sortessin els àrbitres i diguessin el que ha passat avui per tenir 3 expulsats, m'agradaria saber-ho. Quan se demana l'explicació doncs no te la donen, com que només puc valorar el que hem fet nosaltres, i nosaltres jo crec que hem fet un treball. Sí que hem començat els primers 10 minuts que no hem acabat d'entrar al partit, també gran part perquè és un equip que torno a dir que és dels millors de la categoria, i després ja quan estàvem ja bé i hem remuntat el partit i crec que ja tenim el partit on nosaltres volíem, doncs, ha hagut una expulsió. A la segona part, amb un menys també hem anat a per amb ells i hi ha hagut una altra expulsió i ja després ja amb 3 menys ja no sé què dir. Per això dic que m'agradaria saber el per què han sigut les expulsions.